Hola, bona tarda. Com sabeu, estem reunits aquí per prendre decisions històriques. Tenim grans responsabilitats. De les decisions que prenguem avui aquí depèn el futur de la nostra civilització. Una cimera semblant a aquesta, la cimera de realitats avançades, ja es va dur a terme fa 10 anys. Som uns visionaris. Els que van participar llavors, reconec moltes cares, hola, què tal? Es podran sentir transportats en el temps, però en realitat tot ha canviat en aquests 10 anys. La nostra democràcia s'ha renovat completament. Si bé continuarem votant amb cartolines, ara tenim un punter làser, tenim un PowerPoint, hem acomiadat un parell de tècnics perquè no els podíem pagar, tanmateix hem mantingut els vídeos en castellà per una millor comprensió dels no adoctrinats. Com podem veure, la nostra democràcia s'ha renovat completament. El que vam experimentar fa 10 anys ja no ho posa en dubte ningú. Ningú posa en dubte que la participació és el cor mateix de la democràcia. Avui en dia, sense participació, entabanar-nos seria una tasca molt més àrdua. No se'n va recordar que la nostra democràcia representativa, o com ens agrada més anomenar-la, participativa, es regeix per la hegemonia de la major de les minories sobre la gran majoria de les minories i considera la diferència un element preocupant. La nostra democràcia es basa en el principi de dèlega, reproduint així exactament el vincle que tenim amb el nostre pare, una dependència que inhibeix la capacitat dels ciutadans a valdre's per si sols. Avui en dia, votant, en realitat no votem. Participem delegant. Participar. És aquest atractiu concepte el que volem ampliar fins a dimensions inusitades. Per això són i som avui aquí. Avui en dia, participar consisteix, doncs, a voletejar al voltant de les bases indiscutibles del nostre sistema democràtic. Per això no s'han d'inquietar, perquè avui no tractarem matisos com no empresonar la gent per no res, posar un límit al preu dels lloguers, no pagar per treballar o taral·lejar una melodia com si fos teva. Tots aquests assumptes estan fora de tota discussió. Centrem-nos. Avui, aquí, no tractarem matisos. Aquí estem per les coses serioses, per les coses grosses. Perquè encara podem prometre i prometem. Aquesta vegada no serà la dictadura del proletariat ni que tot ho solucioni el mercat. No. Tenim una promesa millor, que permet acariciar l'ego dels uns i dels altres, per la qual cosa no hi ha error possible. Participació. Una paraula grega com democràcia, però amb un significat lleugerament diferent que es podria traduir literalment com a distracció. Per poder exercir-la hem preparat aquest desplegament tecnològic, esperem que els hi agradi, és perquè puguin participar tots. Sí, perquè la paraula participació sempre va amb la paraula tots. I totes, però totes, sempre després, si parles amb respecte de gènere. Participarem tots. Tots qui? Tots. Abans de començar, i per enfervorir-nos una mica, mirem què han dit grans estadistes. Hoy es un día para el cambio. I comencem amb 739 retuits, 747 likes, 790 likes, sí, sí, això és real. Els nostres grans estadistes també han dit: participa, tu decides, perquè aquí decides tu. Aquest comença fortíssim, aquest comença amb 1.277 retuits. I 875 likes, 880 likes, 90 likes, ja a la 410, mare de Déu, 910 likes, 911 en els per a construir un país en comú,
inscríbete. 524 likes, perdó. 491 likes, que ja, manté-lo, puja a 495, 497, fomentar i verificar que la participació ciutadana sea un elemento central. Aquest va fluixet, aquest comença amb 237 retuits. I només 76 likes, que és una misèria. 77 likes, 78, 79, 80 likes, però no puja, no arrenca. 82 likes, anem amb 82 likes, 83, 84 likes. Participació efectiva. Retirada de totes les mesures que hagin sido aprovades sin la participació popular. Sí, senyor, estem en 2.343. 1.086 likes, que ja pugen estrepitosament a 1.111, 1.125, 1.125, 244, nos mueve impulsar la participació d'arriba a abajo i a la inversa. Aquest de la inversa ja va amb 780 retuits. Sí, i 573 likes, que està bé d'un... 904, 505, 908, 540 likes. Con nosotros la gente manda. La gente decide cómo se decide. Cambio y recambio son cosas diferentes. Tanto va el cántaro al agua que amanece más temprano. Sí, és emocionant com el líder proposa i les bases decideixen. Els resultats reflecteixen clarament la complexitat de la societat i la diversitat d'opinions. D'aquí es deriva que la fórmula més utilitzada en la participació d'avui dia és la de voleu això o no voleu res. Perquè tal com estan les coses, ara qui més defensa unes primàries obertes sol ser qui més surt a la tele. De la mateixa manera que qui més defensa el lliure mercat sol ser qui té un monopoli. Però aquest mètode en realitat no és un mètode nou, company, és un mètode molt apreciat en la història en totes les latituds. Mireu, Albert Rivera gana les primàries de Ciudadanos con un 87,3% de los votos. Pablo Iglesias llega a la Secretaría General de Podemos con el 80,7% de los votos. Domènech arrasa les primàries de Podem amb més del 70% del suport i serà el nou secretari general. Ara bé, només han estat superats amb el 100% dels vots per Kim Jong-un i Saddam Hussein, que així es van consolidar com a secretaris generals dels seus partits. Perquè la democràcia no és trobar solucions per conviure, estan en desacord, que seria molt complicat. És molt més pràctica una democràcia en la qual estem tots units i d'acord i ja està. El demòcrata d'avui és un fanboy. Com més desinformat, més demòcrata. És per això que resulta tan emocionant com la nova política i tot el seu desplegament mediàtic que consulta les seves bases en què podem participar totes. Totes qui? Totes. Molt bé, doncs per això, per exercir els seus drets democràtics, farem servir aquestes càmeres. Sí, aquestes càmeres. I hauran de procedir de la següent manera. Els seran plantejades diverses qüestions preguntes per la resolució de les quals dispondran de diverses opcions respostes. Vostès tenen en el seu poder quatre mòduls rectangulars que els han estat lliurats en accedir a la sala. Cadascun d'aquests mòduls és d'un color. Cadascun d'aquests colors correspon a una opció resposta. Un cop la pregunta hagi estat plantejada i les opcions per resoldre-la exposades, vostès escolliran lliurement i individual quina de les opcions consideren més adequada. Per manifestar la seva decisió, hauran d'alçar el mòdul del color corresponent a l'opció triada. L'opció A sempre correspon al mòdul groc. L'opció B al blau, excepte en la primera pregunta de la primera votació. Atenció, sisplau, la C al color verd i la D al color vermell. Sí? A veure, aquest procediment l'efectuarem tots alhora, però de forma rapideta, però mantenint la posició el temps necessari perquè aquesta càmera capti un plano general de la sala que enviarà a l'ordinador. L'ordinador processarà els Big Data i els Small també mitjançant un sistema d'escrutini de les votacions per visió assistida. Aquest sistema realitza un reconeixement de colors efectuant un recompte automàtic de les dades. D'aquesta manera es projectarà a la pantalla la visualització dels resultats en temps real. Ho han entès? Ha quedat clar? Ho han entès? Sí, sí, sí.
És que si no ho han entès, tampoc entendran el xupinou reglament de participació de la ciutat de Barcelona, que demana fer una feinada de coses inútils tutelades, poques coses útils, deixat de la mà de Déu i després decideix el ple, per la qual cosa tampoc feia falta perquè, en tot cas, el govern d'Espanya potser no ens deixa. Preciós. Si ho han entès, és el moment de girar les càmeres. A veure si ho tenim això. Es veu tothom? Tothom es veu? És important que tothom es vegi, sisplau. Molt bé. Doncs si tothom ho té clar i tothom es veu, s'equip? Sí, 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 sí. Molt bé. Ha arribat el moment, doncs, de tastar el nostre desplegament tecnològic mitjançant un simulacre. Nosaltres repassarem les opcions i vostès aixecaran el mòdul corresponent. Opció A, groc. Groc amunt, groc amunt. Opció B, blau. Blau amunt. Opció C, verd. Verd amunt. Opció D, vermell. Vermell amunt, vermell amunt. Fantàstic, la tecnologia funciona. Bé, doncs, després d'aquesta explicació sobre com votar, anem a començar. Recordem només que les projeccions són en castellà per facilitar la comprensió dels no adoctrinats. L'hora és greu. Els acords a què arribem aquí expressant lliurement la nostra opinió seran el motor del nostre futur. I aquests acords s'aplicaran de manera immediata. Però això no és tot, perquè allò fascinant de la participació en l'era digital és que pots participar des de casa. Preciós. La qüestió aquí, doncs, ja no és la participació, és la casa. I heus aquí un primer obstacle. No es preocupin, ho resoldrem democràticament. Exercint entre tots els nostres drets democràtics, assolirem el consens indispensable per sufragar les mesures necessàries i per resoldre aquest primer obstacle. Així doncs, hem preparat unes preguntetes. Qüestionari sobre el dret a l'habitatge. Pregunta número 1. Quin d'aquests drets li agrada més? El dret a la propietat privada. El dret a un habitatge digne. Votacions, sisplau. El moment dels salts mòduls. Sí, ara només dues opcions. Han de mantenir la posició fins que el ordinador hagi processat. No moguin els mòduls, sisplau. Sí, sí. No moguin, sisplau, no moguin. Ha processat, tenim el resultat. Ara sí que podem baixar. Molt bé, i el resultat és... La guanyadora és l'opció vermella, amb un 63% dels vots. Era l'opció esperada, tampoc ens enganyarem. Però tot i això, volen dir que no els agrada tan bé l'altra opció, ni que sigui una mica. Si és així, en aquest cas, llegirem una nota. Si s'inclina per la primera opció, però no pot permetre's la compra d'un habitatge, quina de les següents propietats li agradaria més posseir? Un joc de bolígrafs de colors. Una àmplia col·lecció de segells. Un telèfon de penúltima generació. Tots els fascicles de decor a la teva llar. Votacions, sisplau. Què ens agradaria més posseir, sisplau? Pensa ara sí, quatre colors, quatre opcions molt suculentes. Bolígrafs, segells, telèfon, fascicles... Cadascú el que prefereixi... No moguin els mòduls, sisplau. Mantinguin la posició bastant amunt, mantinguin. Sisplau. Es veu tothom aquí, que la càmera s'envelluga una mica. Molt bé, molt bé, els mòduls ben quiets. Tenim el resultat, sí, poden baixar. El resultat és que els agradaria més posseir amb un 37% un joc de bolígrafs de colors. Fantàstic. Molt bé. Anem a la pregunta número 2. Resolgui el següent problema. Considerant que el 80% dels nous contractes són temporals i, d'altra banda, que el 100% dels pisos de lloguer exigeixen un aval amb contracte fix, i considerant també que el cost de l'habitatge ha tornat a pujar en els últims 3-5 anys i els sous, dels quals entre el 30% i el 60% es destina a pagar la hipoteca, tan sols han augmentat un 34% en el mateix període, digui'ns. Quina solució troba vostè més adequada per reduir l'actual 70% d'habitants que no arriben a final de mes, dels quals uns 6.658 al mes són desnonats de les seves cases per no poder pagar-les? Estudiar matemàtiques? Confiar en l'astrologia? Prendre flors de Bach?
I aquesta opció ha estat autocensurada. Hi ha humor que el 2008 era normal, que 10 anys més tard et porta a la presó. Votacions, votacions, sisplau. Votin, sisplau. Quina solució ja prefereixen per a aquesta gent que no arriba a final de mes i alguns dels quals són desnonats, fets molt de roig. El vermell no va. No va. Molt de roig aquí. Molt bé. Processat. I, efectivament, l'opció guanyadora és l'opció blava, confiar en l'astrologia, amb un 38% dels vots. Gràcies. Anem a la pregunta número 3. Pregunta número 3. La Constitució espanyola diu... Todos los españoles tienen derecho a disfrutar de una vivienda digna. Sigui sincer o sincera i digui'ns, el seu actual habitatge és digne de... Un gos? Una sardina? Un talp? Tal puta mare. Votacions, votacions, sisplau. De què és digne el seu habitatge? Pensi en el seu habitatge i voti. Ben senzill. Sisplau, pensin en el seu habitatge, sinceritat. No en el que m'agradaria a mi tenir. Sobretot, no, sinceritat. En el que tenen. Tenim el resultat, podem baixar molt bé. Molt bé, el seu habitatge és digne de tal puta mare amb un 45%. Fantàstic, seguim. Anem a la pregunta número 4. Vegem ara una parella tipus, la Montse i en Julià. Un dia la Montse li diu al seu marit que una veïna li ha dit que la Constitució espanyola diu que... Los poderes públicos regularán la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación. Segons vostè, qui menteix en aquest cas? No es preocupi, les seves respostes les mantindrem en l'anonimat més absolut. Qui menteix en aquest cas? La veïna? La Montse? Les dues? Tothom amb dret a l'habitatge digne. Votacions, votacions, sisplau. Votin per qui s'ha inventat això? Fa 10 anys existien ja les fake news? Les fake news ja existien fa 10 anys. A veure... No mogui les mòbils, sisplau. Aquell grup d'allà, aquell grupuscle d'allà, no està votant gaire, eh? Estem veient que la participació no mòduls, acaba de rullar. No baixeu els mòduls a la punta, pugeu. Ara. Pugeu els mòduls, sisplau. Gràcies. Estem processant, tenim el resultat. Sembla que ja ha processat. Podem baixar, sí, tenim el resultat i aquesta bola se l'ha inventada la veïna amb un 56% dels vots. Gràcies. Anem a l'última pregunta del qüestionari. Pregunta número 5. Després de 30 anys, el Julià i la Montse acaben per fi el pagament de la seva hipoteca. Felicitats. Aquest mateix dia s'aprova un altre pla urbanístic que estableix la construcció d'un pàrquing just on ara està ubicat el seu domicili. A canvi, rebran el 50% del que van pagar pel seu pis i la possibilitat de viure de lloguer pel 50% de la suma dels seus dos sous. Naturalment, si no es separen, perquè si no és un embolic. Resolgui. Quants anys tindrà en Julià quan podrà gaudir d'un habitatge en pau? 113? Arrel quadrada de 50? X més l'edat dels seus fills menys 50 igual al logaritme de I? Un altre? Votacions, sisplau. Aquí hem de fer una mica de càlcul matemàtic. Veig que ho calculen molt bé, tot això, molt bé. Hem de calcular, no fer-ho així a la babalà, eh? Tenen claríssim, molt bé. Espera que posi la màquina així. Molt bé. Estem processant el resultat. Tenim el resultat? Sembla que ja ha processat. El tenim, sí. Molt bé. Molt bé. En Julià tindrà exactament 113 anys amb el 41% dels vots. Molt bé. Molt bé, doncs, amb aquesta pregunta donem per acabat aquest qüestionari. Esperem que siguin conseqüents amb el seu vot. Com estan? Estan bé? Sí? És el moment ara de reagrupar els mòduls. Aquest cansament que noten és normal, eh? És la participació, eh? No. Estan preparats per continuar? Esperem una mica. Estem preparats? Continuem? Sí? Doncs com a resultat de l'escrutini que acabem d'efectuar, això és el que passa. Apu.
actualmente son ya 150 las detenciones en el sector inmobiliario y en la administración tras la aplicación de la nueva legislación de emergencia que ilegaliza la especulación y persigue a los especuladores. Varios políticos han sido interceptados mientras intentaban dejar el país. Se han intervenido y precintado centenares de bancos e inmobiliarias y sus directivos han sido citados a declarar. El aumento del precio de los pisos y el endeudamiento familiar han hecho estallar la crisis social. La calle se ha sublevado forzando la caída del gobierno y la formación de un gabinete técnico para la aplicación con carácter urgente del artículo 47 de la Constitución, que penaliza la especulación y garantiza el derecho universal a la vivienda. Pero ¿cómo hemos podido llegar a esta situación? La realidad de la vivienda se había hecho insostenible. A continuación, veremos unas imágenes captadas con cámara oculta en un solo día de visitas a varias inmobiliarias de Barcelona a finales del 2005. Los precios de las viviendas eran inaccesibles y una vida entera no bastaba para pagar una hipoteca. Son 35.900.000. ¿Vale? Son 47 metros. Podeu pagar un 100 al mes, més o menys. Heu de pagar 40%. No es podeu endeudar més del 40%, llavors, bueno, sou joves, podeu fer 40 anys, més o menys uns 40 anys, podeu endeudar, jo crec, de 40 poc. Una hipoteca 40 anys. Sí. Escuchemos ahora los requisitos que se exigían para acceder a una vivienda en una sociedad donde los puestos de trabajo con contrato fijo son ya prácticamente inexistentes. Et demanaria el contracte de treball de qui sigui, del que sí, fixa. Sí. Les dues últimes nòmines. La declaració de renta, tu la fas o no? Sí, però... Declaració de renta i llavors una balista. ¿Y todo esto para qué? La calidad de los pisos era pésima. Da todo a partir de escalera, no a partir de pisos, a partir de escalera. No posa. Mira com... Sisplau, em pots parar el vídeo, sisplau? Pots parar-me el vídeo? Nada más que mis agua a la calle ya. Vas a quedar todo a disculpin, Anem a fer una pausa per una incidència. No es preocupin, tornem de seguida. Mira. Perdó per la pausa. Hem d'interrompre un moment la tasca per la qual estem tots avui aquí, perquè hem rebut una amenaça. Això és real? Ens han arribat dos mails. Sí, un de la Caixa i l'altre de YouTube. Els hem de llegir. Sí, el primer que llegirem serà el mail de la Caixa, que diu més o menys així. Senyors, ens dirigim a vostès com a productora de realitats avançades, o sigui, això d'aquí, on s'ha emès un vídeo en relació amb presumptes delictes immobiliaris. Aquest vídeo també es troba a la pàgina de YouTube de la qual vostès són usuaris. Efectivament, crec que aquest mail es refereix al vídeo que acabem de veure ara tots junts, fa un moment. El mail continua dient: en ell apareix la imatge d'una oficina de la Caixa segellada amb un precinte policial. Sisplau, em pots posar aquesta imatge i així sabem ben bé de què estem parlant? Ho veurem tot més clar. Aquest és més endavant, no? Més endavant, aquesta, sí. Ells, el mail està parlant d'aquesta imatge, d'acord? A veure, després, continuo aquí. La clara intenció de vincular la nostra entitat amb la comissió de fets delictius podria constituir un delicte d'injúria. En conseqüència, els instem a desistir d'aquesta actuació, advertint-los que de no atendre les nostres peticions, ens reservem el dret d'exercir les accions que en considerem necessàries. Atentament, director executiu de l'assessoria jurídica. Fins aquí el mail. Ho han entès? Hi ha alguna pregunta? Hi ha algun advocat a la sala? Suposem que l'assessoria jurídica deu ser una mena de cèl·lula clandestina. Com tots vostès saben, aquells que exerceixen oficis relacionats amb l'especulació
estan en cerca i captura des que l'especulació ha quedat tipificada com a delicte gràcies a la votació que acabem d'efectuar. Sí, sí, sens dubte es tracta dels últims espasmes de grups aïllats, no? I a més, no hem pogut localitzar ni la procedència del mail, no hi consta, no? En qualsevol cas, senyores i senyors, no es deixin acobardir, perquè nosaltres anem ara a continuar amb més força, si cap, amb els assumptes que ens ocupen i que ens han portat aquí. Sí, company, evidentment hem de seguir endavant, només faltaria, però abans hem de llegir també el mail de YouTube, d'acord? El mail de YouTube està en anglès, com poden comprovar. Si m'ho permeten, jo el llegiré en anglès i el meu company el traduirà simultàniament, d'acord? El mail de YouTube diu això. Dear member. Membre estimat. This is to notify you. Li notifiquem that you have removed the following material as a result of a third-party notification by La Caixa. Que nosaltres hem remogut el següent material com a resultat de la tercera festa de La Caixa. Please note. Si us plau, notis. Delete any videos to which you do not own the rights. I delectis amb vídeos dels quals vostè no en tingui els drets. And refrain from uploading them. Amb aquests refrans, home. For more information about YouTube's copyright policy. Per més informació sobre la policia de YouTube. Please read the copyrights tips guide. Si us plau, llegeixi la guia del Time Out. Està? Bé, jo... Bé, jo la veritat no sé si ho acabo d'entendre. A veure, aviam. La caixa diu a YouTube, no?, que té el copyright d'una imatge i el vídeo és immediatament suprimit. És això el que passa, no? Però és que aquesta imatge l'he fet jo? L'he fet jo, aquesta imatge, llavors? Bueno, perdó, jo i el Hossian. Mira, aquí es veu perfectament el Hossian, ara te l'ensenyo. Mira, veieu aquí? Mireu, veieu la mà del Hossian? Està una mica borrosa, però és la mà del Hossian. Qui és en Hossian? No coneixes el Hossian? No, però és important això, no? Home, el Hossian és importantíssim, és una excel·lent persona. És molt raro que no el coneguis. Bueno, perdó, fes-me pensar que després te'l presento. Bueno, anem a lo que anem. Si aquesta imatge l'he fet jo i el Hossian, és que no ho entenc. Estic una mica desconcertada, m'enteneu? Si l'hem fet nosaltres, com pot ser que... No, la qüestió és... Perdó a YouTube. Sí. Tots els nostres respectes als senyors de YouTube. A mi aquesta empresa m'encanta. És una empresa molt respectable. Perdó. Sí, perdó. Jo sóc usuari d'aquesta empresa. I a mi, de veritat, que m'agraden molt, però molt, els seus vídeos, molt. No era la meva intenció a faltar a cap norma, de veritat. Bé, perdó, ni la meva intenció ni la de ningú del nostre equip, evidentment, Jo he estudiat molt per arribar fins aquí, perquè ara em trobi en aquesta situació infringint la llei, la veritat. Jo, de veritat, no volia fer-ho. És la propietat intel·lectual, no?, que és un camp de recent expansió i que encara no el tenim fermament interioritzat. Llavors, clar, se'ns escapen, no?, els més importants matisos jurídics. No el tenim ben aferrat aquí dins. Llavors, malgrat els grans esforços i avenços que fem tots, el procés d'acceptació no, vull dir que s'està produint d'una manera una mica convulsa. Em sap molt de greu. Ens trobem davant d'una situació molt preocupant. Senyores, senyors, s'estan produint fissures en la nostra forma de vida, però no es preocupin, perquè ho resoldrem amb unes preguntetes. Qüestionari sobre la propietat intel·lectual. Tot el que van a veure i a escoltar és real, per increïble que sembli. Pregunta número 1. El lliure accés a la cultura i al coneixement és un dret universal. L'accés a la cultura i al coneixement es dona per la imitació i la còpia. Copiar sense pagar és il·legal. El dret al lliure accés a la cultura i al coneixement és, doncs, il·legal. On és la trampa? No votin. Resolguin l'enigma sense perdre el coneixement. Pregunta número 2. Quina d'aquestes coses no té amo? I qualsevol pot anar fent-la lliurement com si fos de tothom?
cantar l'aniversari feliç, fer doble clic amb el ratolí de l'ordinador, tapar-se la calva pentinant a contrapèl els cabells que queden als costats del cap. Votacions, sisplau. Votacions, sisplau, ja ho saben, el procediment. Què votin, es pot fer com si fos de tothom? Fugin els mòduls, mantinguin la posició fins que nosaltres els hi diguem, sisplau, han de participar. Què es pot fer? Ara només tres opcions, eh? Hi ha gent que no està votant. Sí, estem tots votant ja, molt bé. Molt bé. Estem processant el resultat. Tenim el resultat? Tenim el resultat, podem baixar. Però el resultat d'aquesta pregunta, la veritat és que ens és igual, perquè les tres coses estan patentades. Anem a la pregunta número 3. Les persones descobreixen, creen i inventen. Les multinacionals hi posen un preu. Tenen el control sobre la idea i s'acaba així amb el lliure accés a aquests descobriments, creacions i invents. Amb la invenció de la roda va haver-hi sort. Eren uns altres temps. Amb els retrovirals contra la sida no la hi va haver-hi. On és la trampa? Ajudi's amb un exemple. Considerant que els drets d'autor d'una cançó se'ls queda gairebé sempre una multinacional discogràfica i no l'autor, haurien els directius de les empreses discogràfiques almenys saber cantar? Sí. Sí, bemoll. Sí, almenys alguna cosa a la dutxa. No, si us plau, ja tenim prou amb el que ens venen. Votacions, si us plau. Haurien o no haurien de saber cantar els directius? Ho tenen bastant clar, si han de cantar o no. És el moment de votar, sí. Estem processant? Hem processat, tenim el resultat. No belluguin, ja ho hem dit. Aquí està. Sí, tenim? Ah, perdó. Molt bé. Anem a la pregunta número 4. L'ESGAE és un organisme privat amb el suport del govern que dificulta la lliure circulació de la cultura i gestiona els diners que se'n deriven quedant-se'ls en part. L'ESGAE proclama ser una entitat democràtica que protegeix els autors per tal que no es morin de fam. Considerant que a l'ESGAE els afiliats no tenen dret a vot si no venen el suficient, de manera que no arriba a votar ni el 10% dels socis, i considerant també que a l'ESGAE una bona part dels beneficis es reparteixen només entre els afiliats que més venen, o sigui, els que voten, digui'ns amb tota sinceritat. Què deu entendre l'ESGAE per entitat democràtica? Què entén l'ESGAE per morir-se de fam? Ho sentim. No tenim els drets de les respostes 1, 2 i 3 protegides amb copyright. I de la resposta número 4 no tenim els permisos de les paraules 4, 5, 6, 7, 9, 11, 14 i 15. I per això no està operativa. Disculpin les molèsties. Pregunta número 5. Elaborada a partir de la recerca de l'il·lustre advocat David Bravo. Quins d'aquests delictes seria el més castigat pel Codi Penal segons la interpretació de la indústria cultural? Dos companys de treball, en Pere i la Susanna, van a un col·legi i distribueixen entre els alumnes de preescolar còpies de pel·lícules educatives protegides amb copyright que han baixat ells mateixos d'internet. En Pere i la Susanna van a un col·legi i distribueixen entre els alumnes de preescolar pel·lícules pornogràfiques protagonitzades i realitzades per ells mateixos. En Pere, la Susanna i alguns pares del col·legi participen en una baralla tumultuosa fent servir mitjans o instruments que poden posar en perill vides. Mentrestant, una mare decideix que prefereix el disc original de les pel·lícules educatives i va al Corte Inglés a furtar-lo. La mateixa senyora, per no fer dos viatges, s'emporta del Corte Inglés uns 50 DVDs per un valor global de 1.000 euros. De retorn a l'oficina, el Pere i la Susanna deixen una xeringa infectada de sida al pati de l'escola. En Pere, aprofitant la seva superioritat jeràrquica en el treball, assetja sexualment Susanna. Votacions, sisplau. Votacions, sisplau. A veure, tenim el resultat. Estem processant. Espera un moment, aquí hi ha molta gent que està votant, no tenen clar. Tenim el resultat. Molt bé. El resultat, efectivament, és d'un 100% per l'opció groga. Òbviament, copiar és el delicte més greu. Anem a la darrera pregunta d'aquest qüestionari. Pregunta número 6. Alarma, alarma, alarma. Internet està enfonsant la indústria cultural. La cultura existia abans de la indústria cultural. Pregunta. Per què no enfonsar la indústria cultural? No votin. Pensem-hi. I amb aquesta pregunta donem per acabat aquest qüestionari. Esperem que siguin conseqüents amb el seu vot. Si hi ha alguna cosa que no han entès, poden descarregar-se el vídeo per torrent.
Aquest cansament que noten, bueno, que notem tots, sí. És normal, ja els he dit abans, és normal, és la participació. És el moment ara de reagrupar els mòduls. Bé, aquests nous progressos de la propietat produeixen un lleu desconcert, oi? I fins i tot generen aïllades bosses de rebel·lia, com l'intercanvi d'informació a la xarxa sense cap mena de control. Bueno, són fenòmens aïllats, tots ells, òbviament, i que tenim absolutament controlats. Ara bé, s'han produït amb tal virulència que l'estructura del sistema s'ha vist afectada. Senyores, senyors, s'han produït fissures en la nostra forma de vida. La gent ha perdut la fe en l'accés a la propietat. Com a resultat del darrer escrutini que hem realitzat, això és el que passa. La lucha contra la piratería continúa. Se han efectuado redadas en todo el estado. Canciones infantiles para parvularios. Las bodas, bautizos y comuniones. El cumpleaños feliz en todos los idiomas. Cánticos futbolísticos, oe, oe. Según informan los cuerpos de seguridad, la mayor parte del material incautado corresponde a copias no autorizadas de obras protegidas con copyright. Entre ellas se encuentran chistes, apuntes para selectividad y refranes populares. Desarticulado en Zaragoza un peligroso grupúsculo internacional de piratería gastronómica que compartía ilegalmente recetas de cocina registradas por empresas de la industria alimentaria. Los miembros de esta banda, de entre 40 y 75 años, utilizaban como tapadera la actividad de amas de casa. Gracias a la intervención de llamadas telefónicas, la policía ha podido detener una cuarentena de personas. Una de las cabecillas, Elena Santalla, sospechosa de difundir ilegalmente en Alemania la fideuá valenciana, recientemente registrada por la empresa Starlux, ha sido detenida cuando se disponía a elaborar bacalao al pilpil, receta propiedad de la empresa Pescanova. Una señora que no se mete con nadie y viene la policía y se la lleva. No hay derecho. Sí, una vez me dio una receta y estaba muy buena. Venga, abuela, hasta luego. Desde la entrada en vigor de la nueva ley de la sociedad de la información, conocida también como ley Mordaza, varios portales web gestionados clandestinamente por la Santalla habían sido cerrados. Las detenidas han pasado ya a disposición judicial. Macabro suceso en Cornellà de Llobregat. El día más feliz de su vida acabó en tragedia. Juan García, 32 años, y Vanessa Jiménez, 29, celebraban su boda en el salón de banquetes Cecilio ante 200 invitados. Encargado de recaudar el canon correspondiente al uso del repertorio musical en bodas y bautizos, Teddy Cobos se presentó en la celebración. La multitud, al verse privada de la música, se abalanzó sobre él. Cogían a alguien y lo manteaban. Esto también es normal, se hacen muchas bodas. Pero cuando me alarmé del todo es cuando vi cómo lo lanzaban contra el techo, pero contra el techo que rompía las placas de yeso. El forcejeo acabó en brutal paliza. Los familiares, conmocionados, reclaman justicia. Era una persona que se llevaba bien con todo el mundo. Le gustaba la música en general. Accidente laboral, eso no es un accidente laboral. Cobos deja mujer y dos hijos en edad escolar. Atenció, sí, ens arriba informació que a causa dels darrers esdeveniments i de les detencions que s'han portat a terme, la gent ha començat a sortir al carrer. Bé, des d'aquí ens agradaria enviar-los un missatge tranquil·litzador. Si us plau, tornin a les seves cases, dir-los que hi ha molts drets i que no es poden tenir tots. Crec que això, company, ja no serà possible perquè em comuniquen que els manifestants estan venint cap aquí i estan disposats a entrar. Sembla que vivim moments de crispació ciutadana. S'estan produint fissures a la nostra forma de vida. Masses enfurismades exigint els seus drets al carrer, intercanvis descontrolats d'informació a les xarxes, ciutadans utilitzant la ciutat amb llibertat, gent cantant melodies com si fossin seves. S'està perdent el respecte a la propietat i a l'autoritat i a la propietat de l'autoritat. Per tant, realitats avançades no pot fer-se càrrec de la seva seguretat a partir d'ara. Si hi ha alguna cosa que no han entès, poden descarregar-se l'streaming en sèries Pepito. Però nosaltres començarem a marxar.
Esperem que aquesta cimera interactiva hagi servit a governs, partits polítics i grans poders fàctics en situació de crisi com a solució participativa per apaivagar el descontent ciutadà, per aclarir tots els malentesos i per evitar que la gent acabi prenent-se els drets pel seu compte. Però nosaltres no podem marxar sense abans fer un últim qüestionari. El qüestionari definitiu, de caràcter personal, gairebé íntim. Cadascú de vostès processarà interiorment el resultat de forma individual, aquí dins. Hauran de fer servir els seus coneixements d'àlgebra. Es tracta de sumar. Està permès fer servir les mans. Exposarem les preguntes i seguidament després diverses opcions-respostes. Cada una d'aquestes opcions-respostes té assignat un número que correspon a una quantitat de punts. Hauran d'anar sumant els punts de les respostes que escollin. Repetim. Exposarem les preguntes i seguidament després diverses opcions-respostes. Cada una d'aquestes opcions-respostes té assignat un número que correspon a una quantitat de punts. Hauran d'anar sumant els punts de les respostes que escollin. Al final del qüestionari, cadascú de vostès obtindrà així una quantitat determinada. D'això se'n diu el resultat. El resultat màxim que poden obtenir és de 33 punts. Com que no considerarem vàlid que utilitzin la calculadora del seu dispositiu mòbil, ara els deixem un minut perquè puguin elaborar un mètode per comptabilitzar els punts quan hagin superat la quantitat de dits que posseixen. Ho han entès? Bé, si no ho han entès, busquin algú del seu entorn que ho hagi entès. Els deixem un minut. Bé, doncs, anem a començar. No s'oblidin del resultat que obtinguin ni es descomptin, perquè, si no, no podran sortir de la sala. Preparats? Qüestionari sobre la possibilitat de privatització del més enllà. Elaborat per Trip Consulting Assessores per al Centre Europeu de Curiositats Econòmiques i Socials d'Espai Tangent and Stupid Fits. Qüestions gairebé generals. Quin grau de satisfacció considera que té respecte al seu dret a una sepultura digna? Insuficient, un punt. Suficient, dos punts. Notable, tres punts. Excel·lent, quatre punts. Escollin la resposta i retinguin el nombre de punts obtingut. Seguim. Considera
que el seu nivell de vida és proporcional al seu nivell de mort? Sí. Un punt. No. Dos punts. Inversament proporcional. Tres punts. Escollin la resposta i sumin els punts de l'anterior. Seguim. Pensa que li seria d'utilitat una assegurança de vida en cas de mort? Segur que sí, un punt. Segur que l'assegurança sí, dos punts. No n'estic gaire segur, tres punts. Sumin. Ha invertit alguna quantitat de diners en el seu propi enterrament? Una bona part dels meus estalvis. Un punt. Ja he començat a cavar la meva pròpia tomba. Dos punts. Em sembla una pregunta de mal gust. Tres punts. Sumin. Sobre la lliure circulació de cossos i ànimes. Creu que la lliure circulació d'òrgans millora les seves expectatives de vida? Sí. La liberalització del tràfic d'òrgans milloraria les meves expectatives. Un punt. Segons. Per millorar la circulació, cal controlar el tràfic d'òrgans. Dos punts. Mitjançant el tràfic d'expectatives, circularien millor els meus òrgans. Tres punts. No m'agrada el tràfic. Quatre punts. Sumin. Qüestions sobre la natura efímera del cos. Per qui seria capaç de donar la seva pròpia vida? Per la meva pàtria, un punt. Pel meu honor, dos punts. Per la meva família, tres punts. Per ningú en particular, quatre punts. Sumin. Quin tipus de sepultura li agradaria ocupar? Nínxol en propietat. Un punt. Tomba en lloguer o leasing? Dos punts. Fossa comuna. Tres punts. Panteó familiar. Quatre punts. Altres. Cinc punts. Sumin. Qüestions sobre política de baixes. Quina creu que és la solució per als problemes d'espai als cementiris? Alliberar sòl per a la construcció de noves necròpolis? Un punt. Subvencionar la incineració? Dos punts. Promoure la deslocalització d'enterraments? Tres punts. Cavar més fondo? Quatre punts. Sumin. Si li oferissin conservar les seves restes per veure si hi ha solució en el futur, a la causa de la seva mort, quin mètode l'inspiraria més recels? La crionització en nitrogen líquid, un punt. La immersió en alcohol, dos punts.
l'embasament al buit. 3 punts. El típic paper de plata. 4 punts. Sumin. Ja el tenen? D'això se'n diu el resultat. Doncs bé, retinguin el resultat en la memòria perquè em comuniquen que els manifestants ja són aquí, estan pujant les escales. Aquest número els servirà per sortir de la sala. Activem, sí, doncs, el pla d'evacuació. Sí, el pla d'evacuació. I procedirem de la següent manera. S'acostaran a l'escenari per grups depenent dels resultats obtinguts. Els primers seran els últims. Per qüestions d'estricta lògica matemàtica, les famílies no poden mantenir-se agrupades. Això sí, han de venir amb els mòduls reagrupats. O bé, quan vostès ens tornin els mòduls, podran sortir per aquella porta ordenadament sense entorpir la sortida. Ha quedat clar? Comencem, doncs, pel grup que hagi obtingut un resultat del 0 a l'11. Ja ho sabem, del 0 a l'11 han de venir amb els mòduls reagrupats i deixar-los aquí, al fossat dels músics. Al fossat dels músics. Els mòduls no es poden robar. Han de venir amb els mòduls reagrupats i un cop els hagin deixat al fossat, poden sortir per aquella porta ordenadament sense entorpir la sortida. No mirin enrere. Recordin que els instigadors poden ser entre nosaltres. Pot ser qualsevol de vostès. Estic dient el pla d'evacuació. Pot ser vostè mateix. Per tant, vinguin, poden acostar-se ja del 0 a l'11. Repeteixo, anem al segon grup. Els que hagin obtingut un resultat del 12 al 22. Poden venir amb els mòduls reagrupats i deixar-los aquí, i nosaltres no, o sigui, no podem assegurar la vostra seguretat. La gent que té aquest resultat poden venir a deixar els mòduls aquí, en aquest forat aquí. Ho entenen o no? És perillós, això. Doncs ja, fàcil, tu. Hagi tingut el resultat que hagi tingut. Tercer grup. Ja està, aquell noia s'aixeca, aquest també. Ho han entès, anem. Tercer grup, del grup del 23 al 33. Els mòduls no es poden robar. Els clips, tampoc. Mira, ho estan fent tot, veus? Vaig a deixar la càmera aquí. Aquí, sisplau, vagin fent i surtin per allà. Jo tinc por. Escolta, jo tinc por, jo em vaig, eh? Així veurem qui manda els mòduls. Perquè ahir ja ens trobem a casa. Els clips també són importants. No es poden robar, els mòduls. Aquí, molt bé, gràcies. Aquí, al costat. Que la porta, per favor.